Jo crec que el govern de les Illes Balears fa massa temps que ha abandonat una actitud ferma, clara i ben dirigida de protecció dels drets lingüístics dels ciutadans. Jo crec que des de la funesta època Bauzá no hem aixecat cap. És a dir, hem tingut els governs menys actius i menys proactius en la millora del clima de presència del català en l'espai públic. I ara ens n'estem començant a donar. On estem? La treballadora de l'aeroport, que es va veure humiliada per part del personal de seguretat i que després fins i tot va haver d'arribar als tribunals. Fa 4 dies el tema de la presidenta de les Illes Balears, que ja vam tenir ocasió de parlar-ne. Anem d'una punta a l'altra. És a dir, vostès no veuen que estem davant d'un clima creixent de raconament del català de l'espai públic, per tots els motius que hem dit, en alguns casos induïts per actituds xenòfobes, intolerants, de menyspreu, discurs de l'odi, i d'altres simplement pel fet que, evidentment, som una comunitat autònoma en què hi ha molta gent que ve de fora, moltes vegades simplement són persones que al no conèixer la llengua, la comunicació en català esdevé impossible. Per tant, tenim aquesta situació, senyor conseller, que és molt pitjor que la que hi havia abans que arribés el senyor Bauzá al poder, que és molt pitjor, s'ha anat deteriorant, i jo crec que el govern hauria de fer un cop de volant i redirigir i donar un nou impuls i una nova importància a la política lingüística, perquè si no aquesta situació cada vegada anirà empitjorant.